Del CatSalut, el tema de les obertures dels CAPs. Jo estic al servei de salut de l'Ajuntament. Llavors, dir-vos que arrel d'una iniciativa d'Iniciativa per Catalunya al Parlament, les competències ja sabeu que no les tenim als ajuntaments sobre temes de salut. Però arrel d'aquesta iniciativa es va demanar en el Parlament i es va consensuar i es va votar per tots els partits polítics que els ajuntaments tinguéssim a veure amb el tancament dels CAPs a l'estiu. Llavors, abans que hi hagués aquest resultat, a nosaltres, com a Ajuntament, ens van fer arribar la proposta del CatSalut, que era la mateixa de fa 2 o 3 anys, que és la que abans ha comentat l'Alba. Jo he arribat just quan l'Alba estava parlant, vull dir que tampoc no sé abans com ara el tema, però jo us haig de donar aquesta informació. Llavors, havia arribat, com la de cada any, que es tancarien el que faria el CAP Sud i el CAP Oest, ho dic bé? Es tancarien tot el mes d'agost, durant tot el dia, i alguns dies puntuals, que era el que habitualment anaven fent. Llavors, quan hi va haver aquesta proposta de resolució, que la van signar tots els partits polítics, entre ells Convergència també, llavors nosaltres ens vam reunir amb la federació perquè realment, com a representants dels veïns de Terrassa, poguéssim valorar quina era la proposta que es podia fer en el CatSalut perquè ella negociés amb els proveïdors, perquè nosaltres tampoc som qui hem de negociar com a Ajuntament, però perquè el CatSalut pogués negociar. Llavors ens han fet arribar una proposta que ens la van fer arribar la setmana passada, que en principi a mi per telèfon em van dir que era que ens concedien el que havíem parlat amb la federació, que és perquè la proposta que hi havia és hi ha un desequilibri territorial important. Per lo que fa als CAPs del Consorci Sanitari, bé, tancaven les tardes, no me'n recordo massa, d'agost, les tardes, però els matins estaven oberts. I per lo que fa a Mútua, tancaven tot el dia. Llavors hi havia un desequilibri territorial per part dels ciutadans que allà on visquessis, segons de la zona que vivies, tenies el CAP obert o no tenies el CAP obert, havies d'anar al CAP Rambla. I llavors la proposta que vam fer amb la federació, que vam parlar amb la federació, és que al mes d'agost que es tinguessin els CAPs aquests que tancaven tot el dia, que els tinguessin oberts al dematí. Llavors em contesten i em diuen a mi, que és el que una mica li vaig dir a la Núria, que sí, que ho havien acceptat. Però llavors, quan vam tenir el paper, que el vam tenir dilluns i els hi vaig enviar dilluns, és veritat que sí, que al dematí els han deixat oberts, però llavors posaven una coletilla que abans no hi era, que era que els divendres de juliol els CAPs aquests de Mútua, a l'Oest i el CAP Sud, estarien tancats, els 4 divendres. Aquesta és la informació i ara jo els hi vaig enviar a expenses que ells ens diguin què volem que els hi diguin als proveïdors. Una mica ja, ara la mà està a la federació.